Avui farem un viatge per la complexa i sovint tortuosa història d'Espanya en la seva recerca de la democràcia. Un camí on els ideals de llibertat del liberalisme van topar una vegada i una altra amb una cultura de corrupció molt arredada. Veurem com es pot arribar a dissenyar un sistema que sobre el paper sembla una democràcia, però que a la pràctica, doncs, funciona com una màquina per mantenir el poder sempre en les mateixes mans. I aquesta és la pregunta clau, oi? La que ens guiarà. Perquè, com estem a punt de veure, la història espanyola dels segles XIX i XX és la prova vivent que tenir tots els ingredients, eleccions, partits, constitucions, no garanteix ni de bon tros que hi hagi una democràcia real. Les aparències, ja se sap, de vegades enganyen. Abans de començar, però, hem de tenir clars dos conceptes que sovint es barregen: liberalisme i democràcia. A veure, el liberalisme del segle XIX va ser el que va muntar l'estructura de l'estat modern, amb les seves constitucions i drets individuals. Però compte, era un sistema pensat per a una èlit, per a una minoria. La democràcia, en canvi, és una altra cosa. Exigeix que el poder sigui de tothom, a través del sufragi universal. I és justament la tensió entre aquestes dos pols el que va marcar tota una època. Bé, doncs, el primer gran escenari on veiem aquest xoc d'idees és l'època de la restauració borbònica. Si ho mirem sobre el paper, semblava un sistema impecable, una monarquia liberal gairebé modèlica, però com ja podem imaginar, la realitat era ben diferent. La base legal de tot plegat era la Constitució de 1876, i si ens hi fixem, ho tenia tot: monarquia, parlamentària, drets, divisió de poders. Fins i tot, l'any 1890 es va aprovar el sufragi universal masculí. Qualsevol diria que era un sistema modern i democràtic. Però, malgrat totes aquestes apel·lències, el poder no naixia de les urnes, ni de lluny. I aquí és on descobrim el gran truc, la trampa del sistema, el famós torn pacífic. Els dos grans partits de l'època, el conservador i el liberal, en realitat no competien pel poder, sinó que se'l repartien com si fos un pastís. L'alternança ja estava pactada des dels despatxos de Madrid. Les eleccions, per tant, eren un pur teatre, una escenificació per ratificar una decisió que ja havia pres l'elit política. Molt bé, però com s'ho feien? Com aconseguien que el resultat de les eleccions fos sempre el que ja tenien pactat? Doncs la resposta és en una maquinària de frau electoral perfectament greixada, que funcionava des de dalt de tot fins a l'últim poble. La peça clau de tota aquesta maquinària era el caciquisme. Sobretot a les zones rurals, el cacic era el déu local, el gran terratinent, l'industrial, la persona que controlava la vida de tothom. Era qui donava feina, qui concedia un préstec o qui t'ajudava amb un tròmit. I a canvi d'aquests favors, és clar, exigia una cosa: el vot. I negar-s'hi podia significar, literalment, la ruïna. I la posada en escena d'aquest control era la tupinada. O sigui, el fraude electoral en estat pur. Aquí valia de tot: manipular les urnes, comprar vots, amenaçar votants i fins i tot, el més surrealista, fer votar els morts. L'objectiu era un, i només un: que sortís el resultat que s'havia decidit a Madrid. I aquí veiem com tot estava perfectament orquestrat. Això no era corrupció improvisada, Era un sistema. El cicle sempre era el mateix. El rei deia fins aquí, nomenava un nou president, aquest convocava eleccions i el ministre de la Governació preparava l'encasellat, una llista amb els noms dels diputats que havien de guanyar sí o sí. I finalment, els cacics locals feien la feina bruta amb la tupinada per fer-ho realitat. Una autèntica democràcia de cartó-pedra. Però, és clar, un sistema tan corrupte va acabar entrant en crisi. L'any 1931 la monarquia va caure i la proclamació de la Segona República va obrir un capítol totalment nou. Era el primer intent seriós de construir una Espanya realment democràtica i moderna. Aquesta imatge és tot un símbol d'aquell canvi. La Constitució republicana del 31 va concedir per fi el dret de vot a les dones. Un pas revolucionari que va posar Espanya per davant de països com França o Suïssa, que trigarien anys a fer-ho. La democràcia, per fi, començava a semblar-se a una democràcia de veritat, incloent a la meitat de la població. Però l'ambició de la república anava molt més enllà. Es va intentar modernitzar el país de dalt a baix. Una reforma agrària per repartir la terra, la separació entre església i estat, una aposta brutal per l'educació pública, el reconeixement de les autonomies. En fi, era un intent de capgirar com un mitjó l'Espanya més tradicional. Ara bé, aquest projecte tan transformador es va trobar amb obstacles gegants. La crisi econòmica mundial, una tensió política que no parava de créixer i, ves per on, la persistència de la corrupció.
L'escàndal de l'Estraperlo, un cas de suborns per legalitzar unes ruletes trucades, va esquitxar de ple al govern i va demostrar que els vells vicis, les males costums, no havien desaparegut del tot. Tota aquesta tempesta perfecta va acabar portant al fracàs del projecte republicà, a una tràgica guerra civil i, finalment, a la victòria del general Franco. Ell va imposar un règim dictatorial que era literalment l'antítesi de qualsevol idea de democràcia. Aquest organigrama del poder franquista no pot ser més clar, només cal mirar-ho. Totes les línies, absolutament totes, porten a una única figura, Franco. Ell era cap d'estat, de govern, de l'exèrcit, tot. Qualsevol principi liberal de divisió de poders va ser directament fulminat. El poder era absolut i estava totalment centralitzat en la seva persona. I per justificar ideològicament aquesta dictadura, el règim es va inventar un concepte, la democràcia orgànica. La teoria deia que la representació de veritat no venia dels partits polítics, sinó d'entitats naturals, com la família o el municipi. A la pràctica, és clar, era només una façana, una construcció teòrica per justificar l'absència total de llibertats i de participació ciutadana. Amb la mort de Franco, el 1975, es va tancar aquest llarguíssim parèntesis de gairebé 40 anys. Va començar llavors un procés molt complex i ple d'incerteses, conegut com la transició, que tenia un objectiu clar, desmantellar la dictadura i construir, ara sí, una democràcia estable. Aquesta taula ens resumeix perfectament tot el viatge que hem fet. Si comparem les tres grans constitucions, veiem l'evolució de manera molt clara. Passem de la sobirania compartida entre el rei i una elit a la sobirania popular, del sufragi restringit i fraudulent a l'universal i lliure, i d'un estat catòlic a un de no confessional. El resultat de tot aquest camí és la Constitució de 1978. Aprovada per una majoria amplíssima en referèndum, la Constitució del 78 va ser el gran pacte que va fundar la nostra democràcia actual. Va establir una monarquia parlamentària on, per fi, la sobirania resideix en el poble. Semblava que, sobre el paper, la llarga recerca havia arribat al seu final. Però la història pesa i no s'esborra amb una llei. Tot i tenir un marc democràtic sòlid, més d'un segle de clientelisme, de corrupció i d'utilitzar el poder en benefici propi, deixa una herència cultural molt difícil d'erradicar, i aquest llegat històric, sens dubte, continua sent un dels grans reptes de la democràcia espanyola avui dia. I així, acabem tornant a la pregunta del principi, però potser amb una altra perspectiva. Tot aquest viatge ens demostra que la democràcia no és només un conjunt de lleis i institucions, és, per sobre de tot, una cultura política, una manera de fer. I la pregunta final, que queda oberta, és si com a societat hem après realment les lliçons d'aquest passat tan mogut.